Una vídeo de música i ahir vaig fer la meva primera audició a l'Ateneu d'Amo. Una de les cançons que vaig tocar va ser una ària de Madame Butterfly. És una òpera italiana molt clàssica, molt tràgica, i va de que un oficial americà va al Japó i s'enamora de Madame Butterfly, la deixa embarassada, se'n va als Estats Units i després Madame Butterfly té el fill i després de 3 anys l'oficial americà torna amb una altra dona i li volen llevar el fill. I Madame Butterfly era tan trista que està, es clava un punyal en el cor. I l'oficial americà després torna arrepentit, però ja és massa tard. L'ària que sonaré és una ària que canta Madame Butterfly al final de l'òpera i com veureu és molt trista.